xarxa no seran objecte avui de la sessió, perquè també en aquest cas obeeixen a uns altres tràmits més vinculats a les empreses distribuïdores d'un o altre dels diferents productes. Per tant, ens centrarem a la part urbanística i a la part ambiental. Com deia en Jaume, hem fet un document, que el que vol ser és un document guia, on allí hem recollit la informació de tots els vectors que ens considera que és necessària perquè es pugui fer una correcta avaluació del projecte a l'administració. Aquest document estarà penjat a la pàgina web, després us enviarem, la meva companya pel xat sí que inclourà el link, després a tots els assistents us enviarem un correu on estarà vinculat perquè el pugueu veure. Al document encara li falta una volta en el sentit de temes de maquetació i alguns elements, però ja val la pena que ho mireu i, diguéssim, teniu un mes perquè si veieu alguna cosa, mentre estem fent això, el format i els aspectes més estètics del document, doncs si veieu alguna cosa o creieu que hi ha algun element, doncs encara tindríem un mes per poder-lo incloure. També estem fent un recull de preguntes freqüents. També en recollirem algunes de les que poden sortir aquí per fer aquest document, que també estarà penjat a la mateixa web, perquè hem fet a l'Espai RuralCat un espai pel biogàs. Allà podeu entrar i trobareu la informació que pugui ser rellevant pel tema de les plantes, amb els links, és a dir, hi ha alguna informació que serà pròpia, però d'altres són els links a altres webs on podeu trobar la informació, però com a mínim allà estarà tota la informació ordenada i podreu accedir després als diferents elements. La sessió d'avui es gravarà, el que són les presentacions, per tant, després des del clúster també ja us enviaran una comunicació perquè més tard pugueu revisar, repassar les presentacions i els elements que hagin pogut sortir. Les presentacions les anirem fent d'una manera continuada i les preguntes les reservarem al final del tema, una mica per anar mantenint els tempos i que al final pugueu fer les preguntes, o si hi ha algun altre element que hagi pogut quedar per part d'alguns ponents i que vulgui fer algun remarc, doncs fer-ho al final. I després també dir-vos, anunciar-vos que el 3 de juliol hi ha una sessió prevista, també ja us enviaríem la informació, al districte administratiu de la Generalitat per un aspecte molt concret, que és una nova instrucció sobre les modificacions no substancials en l'autorització ambiental. S'ha fet una nova instrucció que inclou algunes modificacions per fer-ho més àgil i més fàcil, el que és, repeteixo, les modificacions no substancials amb una autorització ambiental. No és específica del biogàs, és per qualsevol activitat, però aquelles instal·lacions de biogàs que siguin una autorització, doncs també, evidentment, els afecta. Per últim, ja només indicar, com deia el Jaume, que estem en un plató que fan cinema, abans dèiem una pel·lícula, espero que no sigui una pel·lícula de terror, el que us anem a explicar, sinó també seguint els clàssics, que sigui l'inici d'una llarga amistat i que, per tant, puguem desenvolupar els projectes, que és la vostra intenció, i també de l'administració, perquè el que volem és que aquests projectes al final es desenvolupin. No tenim cap interès en que les tramitacions durin 2 o 3 anys i tenim l'interès d'intentar-les que siguin el menor possible. Per tant, espero que aquesta jornada ens ajudi a tots a poder avançar. I ja sense més, donaríem pas a la primera presentació, que és sobre la tramitació urbanística, que ens ho farà en Xavier Reués. Veuràs que t'han augmentat de categoria perquè posa que ets el secretari general, però no és el cas, és el subdirector general de coordinació urbanística del Departament de Territori. Xavier? Moltes gràcies. Doncs sí, l'encàrrec que tinc és d'explicar el que és la tramitació urbanística de les plantes de biogàs. La tramitació no és unívoca, no és sempre igual. Llavors, començarem una mica enrere per explicar això, l'urbanisme de dos grans mons. Dos grans mons. Hi ha un món molt transformat, que és el món urbà. Això vol dir intensitat dels usos, diversitat, molta capacitat,
molta ordenació, per tant vol dir que després també llicència directa, no? Ja s'ha fet molta feina prèvia perquè després les feines siguin. I a l'altre costat tenim el sòl no urbanitzable, els espais oberts, que tenen aquesta condició d'espai, que volem que sigui poc transformat, poca intensitat d'ús, molt més tranquils, molt més quiets. Aquesta distinció que conceptualment és molt clara, diverses vegades entra en qüestió com ho ha de fer això. Per aquí. Què és el que em feia aquesta? Voleu que passi per aquí? Si no passo per aquí. No, aquest no té les... Perquè les passen. Té una mica... Aquí, va, bueno. Vols que passi per l'ordinador? Ja passaré jo. No, no hi ha. Passem que també estaré millor. I aniré passant. Amb el ratolí, molt bé. Val, de fet, són imatges il·lustratives. Aquí no hi posarem cap planta de biogàs. Aquest és... Però bé, els espais industrials sí que són espais que diríem que són aptes i que són adequats per poder-hi posar aquest tipus d'instal·lacions. Tenen aquest avantatge que són espais ja molt ordenats, molt pensats per a aquest tipus d'activitats industrials i que, per tant, també les autoritzacions són ja molt directes. Si bé som conscients de que això no sempre serà així, o ho serà poques vegades. Bé, la dinàmica urbanística de transformació del sòl és molt garantista i, sobretot, ens aporta, diríem, aquesta diferenciació entre aquests dos grans mons fa que en el sòl urbà hi hagi un retorn de les plusvàlues a la comunitat, perquè l'urbanisme és una funció pública, vol dir que la decisió que un lloc hi puguin haver certes activitats o no s'aprèn des del punt de vista de l'interès públic i, per tant, aquesta transformació de sòl comporta després un retorn en forma d'obra urbanitzadora, de cessions i també d'aprofitament urbanístic que retorna, diríem, a la part, diríem, pública. Som conscients que això no sempre és així i que en el sòl no urbanitzable hi ha diverses coses que ens l'han tensionat històricament. Ja dic que els càmpings que en origen no transformaven el sòl i, per tant, eren perfectament compatibles amb aquesta classe de sòl, ara estem en unes situacions en què la condició de sòl no urbanitzable és com a molt dubtosa. Això també ens passa amb les granges, que passem d'uns models familiars a uns models molt més intensius i cada vegada més. A cada comissió d'urbanisme, tant de Lleida com de Catalunya Central, hi ha ampliació, i tenim ja granges de 5.000, de 8.000 vedells, o sigui, instal·lacions que, quan pensem que estem en aquest sòl poc transformat, diríem, comencen a grinyolar. Això ens fa pensar que a nivell legal necessitem potser una categoria de sòl intermitja, que no sigui ni el sòl transformat ni el sòl no transformat. Un altre exemple, els grans hivernacles hipertecnificats que ens arribaran ara, són aquests que produeixen verdures sense sòl, és agricultura sense sòl. Llavors dius, ostres, estàs en el sòl no urbanitzable, és un ús perfectament compatible, però bé, agricultura ja ha dit que en els sòls millors que no s'hi posin, que vull dir que els sòls millors els hem de reservar per plantar-hi allí. Per tant, tornem a ser una activitat que ens tensiona aquests espais oberts. I ja no cal que entrem en detall amb les renovables, que ja fa uns quants anys que les estem, diríem, treballant i que tornem a estar en aquest món en què, clar, dir que són terrenys, que són activitats que no generen plusvàlues, totes les que he dit, això no és gens cert. Quan arribem al biogàs, doncs també estem aquí, També estem en activitats que, en el fons, és una activitat industrial i quan veus algun dels projectes que ens arriben, de fet aquest és el més gran que hem vist fins ara, però quan veus aquest tipus de plantes, te n'adones que això realment és una activitat industrial i que el seu lloc més correcte seria en un terreny que ja estigués preparat per a aquesta activitat. Si bé sòl no urbanitzable també té aquesta capacitat d'acollir certes activitats de manera justificada. Jo crec que en les plantes de biogàs moltes vegades estarem en aquestes excepcions, moltes vegades, però també hem de tenir present, per això he volgut fer la introducció, hem de tenir present que la naturalesa pròpia d'aquest tipus d'activitats
seria estar en un sòl transformat, en un sòl preparat per a aquest tipus d'activitat. I potser en el llarg termini, ara estem en una situació que, com s'ha explicat molt bé, doncs hi ha unes necessitats urgents i hi ha unes necessitats que hi són, però hem de gestionar el curt termini i també el llarg termini. I per tant, ens haurem d'anar adaptant per veure quin és el millor encaix territorial d'aquests tipus d'instal·lacions. Què és el que justifica que una planta com aquesta estigui en el sòl urbanitzable? L'estratègia del biogàs que heu fet crec que s'haurà de felicitar, se'ns ha de felicitar, perquè realment ha sigut molt útil. He posat aquesta imatge perquè a la darrera Comissió d'Urbanisme de Lleida es va explicar l'estratègia, perquè a Lleida és el lloc on estem potser més avançats, tenim aquesta vintena de projectes ja en un territori que és molt concret, no? I això és el que et fa pensar que no s'hi val, diríem, a mirar els expedients només un a un, no? Sinó que cal també tenir aquesta anàlisi de conjunt. Em centro avui ja només en les activitats, en les propostes que tindrem en el sòl no urbanitzable, perquè les que estan en sòl urbà, que potser algunes de les que tenim seria convenient que hi anessin, o d'algunes de les que vindran, però això ja seria un altre món, necessitaria molt més de 20 minuts. En el sòl no urbanitzable, què ens passa? Que tota la feina que ha fet abans, tota aquella feina d'anàlisi territorial, l'hem de fer projecte a projecte, no? Perquè no podem tractar això com si fos una activitat simplement agrícola o ramadera que té, diríem, com deia al principi, no? Els usos més quiets o amb una intensitat més baixa tenen una llicència municipal directa, no? Els que són més intensos, aquestes excepcions, que també les podem admetre, necessiten una anàlisi més territorial. Les tres escales, no? Escala territorial, escala local i escala de projecte. En coses poc intenses podem anar directe a la de projecte. En coses d'aquesta intensitat que haurem d'anar veient, hem de fer també l'anàlisi territorial i l'anàlisi local. Això, poso aquí només, passo molt ràpid perquè no és el que vull explicar avui, però vull dir que sí que a les comissions d'urbanisme es fa aquesta anàlisi de tots els projectes que tenim en un àmbit i mirem una mica el sentit que tenen. I és per això, repeteixo, que l'estratègia que s'ha fet, totes les dades que ens aporta, totes les necessitats que tenim acreditades, són una ajuda, diríem, molt gran. Com deia, què és el que ens motiva que una activitat pròpiament industrial es posi en un sòl no urbanitzable? En aquest cas, jo crec que sobretot és la disponibilitat del recurs en proximitat. Això és el que motivaria, i per això aquesta distribució comarcal que s'ha fet en l'estratègia és molt útil a l'hora de detectar quines són les plantes que tindrien sentit posades en un territori concret. Evidentment, entenc, tot això ho hem de madurar molt i anirem avançant, però jo entenc ara mateix que posar una planta de biogàs en un punt del sòl no urbanitzable i que els residus necessaris vinguin de 50 quilòmetres, doncs això tindria poc sentit, perquè en aquest recorregut de 50 quilòmetres segur que hi ha un sòl industrial i si no, buscaríem un lloc més adequat que no fos, diríem, en uns terrenys que ja hem dit que s'havien de transformar poc. Ara, si aquests residus són si són de la mateixa granja ja no ho discutim, evidentment. Si són de la mateixa granja i una mica més, tampoc, no? I si són d'un conjunt, d'un entorn proper, doncs també entenem que això té sentit. Ara bé, hem de fer aquesta anàlisi territorial una mica previ a l'aprovació del projecte. I ara ja anem a l'encàrrec, que és com se tramiten aquestes plantes. Aquestes plantes es tramiten sobretot mitjançant un pla especial urbanístic autònom. Per què autònom? Perquè, bé, ara ja centrant-nos en el sòl no urbanitzable, tindríem dues possibilitats. Una, més rara, és que el pla general hi hagi previst que allí, en aquella zona, diríem, és una zona adequada perquè hi hagi aquest tipus d'activitat. Aquesta és la situació que serà ideal, però que ara no la tenim. Però és evident que els municipis d'aquesta àrea que renovin el planejament, quan el renovin, igual com preveuen un lloc per un abocador o un lloc per la depuradora, doncs, si tenen aquesta activitat econòmica, seria bo que també preveguessin el lloc adequat per fer la planta que gestioni aquests residus. Un cop tinguem això,
si estem en aquesta circumstància, llavors el projecte és més fàcil d'aprovar. Només cal, diríem, com dèiem, la reflexió de només cal fixar-nos en l'escala de projecte, perquè les escales territorials i locals ja estan absorbides en el Pla General, en el Pla d'Ordenació Urbanística Municipal. Això no serà molt freqüent. El més freqüent, i sobretot ara, en aquesta situació de gestionar la situació de necessitat que tenim, és que no tinguem aquesta necessitat. Puc seguir? Sí, segueix, perdona. El tema és... Val. Sí, però Aquesta? no, la d'abans. Val. Aquella fa més Jo por. estic intentant. Comencem per aquesta, No, és la mateixa, però aquesta és una imatge que és com a més conceptual, que és com fem un tràmit d'un pla especial urbanístic autònom. Per què? Perquè necessitem qualificar el sòl. O sigui, com a gestor de residus no ens podem posar en un sòl que tingui una qualificació agrícola, normal, tal. Necessitem un sòl qualificat com a serveis tècnics. I això, o ens dona el pla general, si hem tingut la previsió de fer-ho, que ara mateix en tindrem poques, o tenim la capacitat, tenim un instrument que és el Pla Especial Autònom, que també té aquesta capacitat de qualificar el sòl. Aleshores, al mateix temps que aprovem el projecte, al mateix temps, en el mateix document, estem qualificant el sòl. I això és un estalvi de temps que ja, des de l'any 2012, crec que ja vam introduir aquesta figura per poder, diríem, fer dues tasques al mateix temps. És important, diríem, llavors, és un tràmit que, evidentment, té avaluació ambiental, perquè és, diríem, el canvi, diríem, necessita aquesta avaluació ambiental i que es fa de manera integrada amb l'avaluació urbanística. I aquí, diríem, té com aquests tres grans passos, que són, vull posar en relleu el que és l'abans del planejament, que l'abans li hem de donar molta importància en aquest cas, perquè és el punt on farem l'anàlisi territorial. El que en diem l'anàlisi d'alternatives. Això és molt important. Són alternatives que ens ho mana la normativa ambiental, ens diu que hem de tenir alternatives, però també ens ho diu el pla territorial, que hem de tenir alternatives, i també ens ho diu la llei de paisatge, que hem de tenir. Per tant, pels tres conceptes, territorial, ambiental i paisatgístic, aquests documents han de portar una anàlisi d'alternatives, que acabin triant quina és la més bona. La qüestió ambiental, crec que ja hi haurà qui la pugui avaluar, però té uns paràmetres molt clars. Els territorials també els tenim en el pla territorial i també ens posa, diríem, una sèrie de condicions. I els de paisatge també són avaluables. En aquest cas, jo crec que també pren una importància important, diríem, rellevant, el que és la mobilitat. Perquè, no totes, però algunes d'aquestes tenim aquestes que són 500.000 tones a l'any, o 300.000 tones a l'any. O sigui que al final són uns moviments, o sigui, aquesta que ens enllà abans de la Sentiu, crec que són com a 120 camions diaris. Llavors, això, ja dic, no és propi del sòl no urbanitzable de cap manera, però si tenim la necessitat de col·locar-ho, doncs aquesta mobilitat ha de ser avaluada i ha de ser, diríem. Per tant, la proximitat, molt important, perquè vol dir que estem reduint mobilitat, i dins d'aquesta proximitat, i bé, totes les altres qüestions que són pròpies d'una anàlisi d'alternatives. Després, aquí també destaco que en els plans especials autònoms la tramitació la fa la Comissió d'Urbanisme. Això, per lo bo i per lo dolent, més bo que dolent, perquè aquesta certa distància amb aquesta primera línia, això ens dona, diríem, una solidesa molt gran, sobretot quan estem parlant de municipis de mida petita o mitjana, que poder fer front, jo què sé, amb aquestes 800 al·legacions o amb aquests debats territorials tan intensos pot ser més complicat. Les comissions, és que no estem més blindats i també són persones molt expertes en fer aquest tipus d'instal·lacions, que un municipi petit no té per què tenir aquest personal tan expert. Dic per lo bo i per lo dolent perquè també actuar en el territori sense la complicitat dels ajuntaments és molt complicat. Per tant, tot i que aquí, diríem, l'aprovació inicial, l'exposició pública, els informes sectorials i l'aprovació provisional també això ho fa la Comissió Territorial d'Urbanisme pertinent, l'audiència que es fa als ajuntaments també és un punt molt rellevant, que se li ha de donar una importància.
Al final, l'aprovació definitiva en aquest cas és de la Comissió de Territori de Catalunya. Tot això que pot semblar que allunya la tramitació i que la fa més lenta, a la pràctica no és així. Perquè ja dic, les coses es van fer pas a pas i tenen el seu recorregut. La següent imatge és el tren, no? Quan poso totes aquestes coses un posa l'altre, dius, ostres, són tots aquests passos els que cal fer per arribar a una aprovació definitiva per part de la Comissió de Territori de Catalunya. No sé si és molt o és poc, aquí sembla més del que després acaba sent. De plans especials urbanístics autònoms en fem per diverses causes. No es fan només per les plantes de biogàs, aquí dalt tenim alguna d'aquests casos. Aquí també destaco, veieu, el color gris és el que correspon a l'Ajuntament i que encara no és ni tan sols és cert, perquè l'entrada del promotor de la documentació la pot fer a l'Ajuntament, però també la pot fer directament a l'Oficina de Medi Ambient, que és la que ha de fer l'avaluació ambiental. Per tant, ja dic que això té de bo, però també té de dolent, i s'ha de saber gestionar bé. Però després sí que les accions principals les fa la Comissió Territorial d'Urbanisme i la OTA, com a òrgan ambiental. Són els que, diríem, es van passant la pilota, o es van, diríem, passant la informació per tal que tots els documents, a partir d'una proposta inicial, a partir del document d'abast que fa la OTA, es completi el document, després tingui la primera aprovació de la Comissió d'Urbanisme, tingui l'exposició al públic i tot el tema, diríem, tan necessari, tingui una resolució final de la OTA, l'aprovi provisionalment la comissió, el promotor, si escau, ha de... Això està invertit, perquè el promotor ha de canviar ja amb la resolució. Ja és el temps, no? 5 minuts. No, acabaré abans, pateixis. I finalment, diríem, després la Comissió Territorial fa l'aprovació provisional prèvia a poder-ho elevar a la Comissió de Territori de Catalunya. Aquest és l'esquema, diríem, que ens trobarem més sovint per fer una planta de biogàs. Hi ha un supòsit més ideal, que és fer un pla derivat, un pla especial, però sense avaluació ambiental, perquè diríem que ja estem en un cas en què l'avaluació ambiental ja ha vingut en el planejament general. Que és el que deia que a mig termini haurem de tendir cap aquí, que aquests ajuntaments d'aquestes àrees que tenen molta activitat, si ho fan en la revisió i si no poden fer-ho també. Tenim un exemple ja, hi ha un ajuntament que ha fet un pla especial que va més enllà de la planta de biogàs que necessitava, un pla que és molt més gran i per tant ja té un terreny qualificat com a serveis tècnics que diríem que té una capacitat de 5 vegades, diríem, la que ara ha fet servir. Per tant, en un terreny que ja tenim qualificat, després, en un pla que només sigui projectual, ja podem anar, diríem, amb una aprovació. Aquest, diríem, és un treball que també potser cal anar insistint als ajuntaments que vagin preparant el sòl, diríem, perquè aquesta necessitat ara la tindrem, com hem dit abans, si són 12 en els propers anys, però tampoc haurem d'acabar aquí, no sé. Per tant, és convenient que, més enllà de la urgència de poder atendre un projecte concret, els ajuntaments ja vagin tenint, diríem, una reserva de sòl que tingui aquesta capacitat. I bé, acabo aquí. No sé si hi ha alguna pregunta o no. Esperem després, no, les preguntes? Doncs, en principi, l'explicació ha sigut aquesta. Gràcies, Xavier. Recordo, aneu apuntant tots els dubtes i tots els elements perquè al final puguem dedicar aquesta estona a debat. Ara, després de la part urbanística, entrarem en el que seria... La primera part és l'entrada, diguéssim, del document a través de l'oficina de gestió empresarial. Aquí entraríem a la fase prèvia, encara no ha arribat als òrgans ambientals, sinó el fet de vegades de pujar els documents, d'entrar-ho a la plataforma, que tot això estigui correcte, la primera revisió que es fa. I per fer per donar-vos aquesta informació, faran en tàndem, tenim la Natàlia Cantero, que és la coordinadora de plans d'activitat econòmica i projectes estratègics, i la Susana López, que és la coordinadora de tramitació electrònica de la FUE, totes dues del Departament d'Empresa i Treball. Molt bé,
Moltes gràcies per convidar-nos en aquesta sessió. Us explicarem una mica el per què avui som aquí. Primer de tot, nosaltres som l'Oficina de Gestió Empresarial dintre del Departament d'Empresa i Treball de la Generalitat i som la unitat responsable del projecte de Finestreta Única Empresarial. Llavors, el per què hi som aquí, avui la Susana us explicarà més el detall, diguem-ne, del que és l'entrada a la tramitació d'una autorització ambiental, però sí que és veritat que el projecte de Finestreta Única és un projecte en el qual des del govern de la Generalitat, a partir de l'any 2011, ja va començar amb aquest projecte amb la idea de poder oferir a les empreses una relació més àgil, més fàcil, més simple. M'agafo una mica a les paraules del senyor Jaume, que aquest matí ens deia una mica aquesta simplificació, perquè realment ha estat un projecte de país en el sentit que no hem integrat només els tràmits de la Generalitat, sinó que també hem integrat els tràmits del món local i, per tant, treballem cada dia, diguem-ne, tant amb els ajuntaments com amb les diferents unitats de la Generalitat per fer possible que aquesta relació sigui sempre la mateixa i que, per tant, diguem-ne, pugueu les empreses tenir un espai en el qual us pugueu comunicar, fer el seguiment dels vostres tràmits i, per tant, relacionar-vos de la mateixa manera amb independència de qui tingui la competència i amb quina unitat us estigueu parlant. En relació, per tant, aquest projecte ha intentat treballar en tot això. És veritat que hem de tenir present quin és actualment el marc jurídic que ho fa possible, que és la Llei 18/2020 de facilitació de l'activitat econòmica i el seu decret que la va desplegar, que va fer, sobretot, i em centraré en algunes coses, que és que introdueix el fet que gestionem dades, que no gestionem documents, i, per tant, estem treballant, diguem-ne, per desenvolupar aquesta llei en aquest sentit, en què puguem treballar amb totes les dades de les vostres plantes. També fa una evolució en el sentit que us puguem oferir serveis proactius. Abans heu parlat del tema dels ajuts, etc. La idea que tenim, diguem-ne, és que si ja us heu comunicat, ja us heu relacionat amb la Generalitat, per tant, ja us coneixem i, per tant, que tot aquest finançament públic que hi pugui existir en un moment donat, a partir del sector que sigui, nosaltres proactivament us puguem oferir aquests serveis. Després regula i posa, per tant, el marc regulador del tema dels projectes empresarials estratègics. Dintre del marc del biogàs ja, diguem-ne, tenim alguns d'aquests projectes que han pogut ser classificats perquè aquesta llei va regular la possibilitat que els diferents departaments, en funció de les necessitats al llarg dels anys, poguessin establir quines eren les estratègies dintre dels seus sectors. I, sobretot, també regula la figura de la persona autoritzada. Després, al final de la nostra presentació, us faré 4 pinzellades d'aquest tema, però segurament molts de vosaltres sou intermediaris, diguem-ne, d'aquestes plantes, i, per tant, en el moment en què nosaltres volíem que la nostra relació de l'administració amb vosaltres fos de forma digital, també havíem de fer un pensament en aquest sentit, en el qual, des de, diguem-ne, vosaltres com a persones que gestioneu, diguem-ne, les tramitacions, que també pugueu tenir un rol dintre d'aquesta tramitació, sobretot pel seguiment dels vostres clients i sobretot per saber i poder donar resposta als diferents requeriments que puguin sorgir al llarg, diguem-ne, de tots aquests projectes. Simplement, aquest marc, com us deia, regula aquest tema dels projectes empresarials estratègics. Simplement fer-vos 2 apunts. Què significa, o sigui, poder ser classificat. Per una banda, és que puguem, als efectes, és que pugueu tenir aquesta tramitació preferent i urgent, i, per tant, el nostre compromís, quan han estat els projectes classificats com a estratègics, és el tema de reduir els terminis i, sobretot, impossibilitar les pròrrogues, una mica amb la idea, diguem-ne, de poder donar-vos aquesta autopista administrativa perquè els vostres projectes puguin ser el més àgils possibles. Què es considera que és la finestreta o diguem-ne, quin és el portal de relació amb vosaltres? Doncs és Canal Empresa. O sigui, Canal Empresa és el portal web que aglutina, diguem-ne, tota aquesta tramitació i que, a banda de tenir, diguem-ne, informació, és, diguem-ne, la web o el portal web
a través del qual vosaltres podeu fer tot el seguiment dintre de la vostra àrea de privada i, per tant, o dintre inclús de l'àrea privada, diguem-ne, com a intermediaris pels vostres clients. Simplement és una web corporativa que, per tant, sempre tindrà el mateix encaix, és una fitxa de tràmit on us posa, diguem-ne, què és el que heu de fer i, per tant, els requeriments, i en la mateixa línia de que avui us parlarem més, diguem-ne, de l'àmbit de l'autorització ambiental, en teniu en aquest mateix portal també el tràmit de classificació com a projecte empresarial estratègic. Estem treballant amb tot l'equip d'urbanisme per tal, diguem-ne, d'aquelles tramitacions urbanístiques que també poden ser iniciades per parts privades que també estiguin aquí disponibles, per tant, que no hagueu de fer el circuit a través de l'Ajuntament, sinó que directament hi pugui viatjar directament al departament. I el mateix estem fent també amb l'equip de les avaluacions ambientals, que és veritat que les avaluacions ambientals, com apuntava el Xavier, en general, formen part d'una tramitació d'una autorització substantiva o d'energia o d'urbanística, etc., però que la idea és que també, diguem-ne, tots aquests equips que al final us afecten a vosaltres en el vostre dia a dia, estiguin integrats aquí amb la voluntat que tingueu el mateix model de relació i us pugueu beneficiar de totes les solucions tecnològiques que anem incorporant en aquest projecte. Jo soc la Susana, com han dit, estic ara a la OGE, soc com a coordinadora de tramitació electrònica de la FUE, i jo us explicaré, diguem-ne, més la part operativa, d'acord? Tal com comentava la Natàlia, la presentació, diguem-ne, d'aquests projectes es farà mitjançant el tràmit de les autoritzacions ambientals, que és un tràmit que des de no fa recent, des de l'abril, que s'ha incorporat, diguem-ne, dins d'aquest ecosistema de la FUE, de la Finestreta Única Empresarial, tot i que, com veureu, hi haurà una part que s'ha implementat i l'altra, diguem-ne, s'anirà incorporant en una segona fase. El fet d'incorporar les autoritzacions ambientals a la FUE aporta una sèrie de millores. Una d'elles és facilitar, d'alguna manera, tot el que seria, com sabeu, les sol·licituds han d'anar signades, d'acord? I el que s'ha fet és incorporar la possibilitat de poder signar les sol·licituds amb un mecanisme d'identificació de nivell baix. Estaríem parlant de la possibilitat de poder signar les sol·licituds amb IDCAT mòbil, clave, a banda també de poder signar amb certificat digital. Aquests sistemes de signatura són sistemes que es basen en contrasenya d'un sol ús. És a dir, cal donar-se d'alta en un registre de la Generalitat i amb una sèrie de dades que s'informen, quedes enregistrat, es facilita, diguem-ne, s'ha de donar al mòbil i aquestes contrasenyes arriben al mòbil. Què passa si s'utilitza aquest tipus de signatura? Que és veritat que facilita la tramitació. És important que la persona que signa amb aquests sistemes de signatura cal, diguem-ne, acreditar la representació en paral·lel. També, diguem-ne, el fet d'incorporar aquestes autoritzacions ambientals a la FUE també facilitarà, perquè ja estem treballant, el fet de reutilitzar les dades que té l'administració dels diferents tràmits i de les empreses. El que es vol és aprofitar aquestes dades i poder facilitar, diguem-ne, el preomplert dels formularis. Sobretot parlaríem de formularis, no tant de la sol·licitud, en alguns casos sí, depenent de si aquestes dades poden estar relacionades amb altres tràmits, diguem-ne, d'alta de noves sol·licituds, però també estem parlant sobretot de modificacions, renovacions, etc. Vull dir, estem treballant amb el fet de facilitar el que seria la funció del preomplert dels formularis per facilitar i agilitar el fet d'anar emplenant de nou dades que ja té l'administració i que només sigui necessari modificar aquelles que són realment necessàries de canviar. Una de les altres coses amb les quals estem treballant és el fet de no aportar, diguem-ne, els poders de representació. Com? Doncs mitjançant el registre d'apoderaments de la Generalitat de Catalunya, mitjançant el Representa, i que anirà relacionat una mica amb el que comentava la Natàlia, amb què seria amb la gestió d'intermediaris de l'àrea privada. S'està treballant amb aquesta nova funcionalitat dins de l'àrea privada, de manera que
es puguin donar una sèrie de permisos, el titular pugui donar una sèrie de permisos als intermediaris, ja sigui per poder tramitar o també per consultar les dades del que serien els diferents tràmits. El fet, diguem-ne, també, el que sí que facilita això, aquesta incorporació de les autoritzacions, seria la gestió del que serien dels requeriments, aportació de documentació, pagament de la taxa mitjançant la seu electrònica de la Generalitat de Catalunya a través de l'àrea privada de Canal Empresa. I així mateix també facilitar, diguem-ne, el seguiment dels expedients i els estats de tramitació també a partir de la seu, del que seria la seu electrònica. Una mica quina és la ruta de treball que ha estat fent l'OGE i juntament, diguem-ne, amb la Direcció General de Qualitat Ambiental per poder incorporar les autoritzacions ambientals dins aquest ecosistema. Les modalitats que ja estan operatives amb el nou model són, d'una banda, la sol·licitud de les autoritzacions ambientals, que serà, diguem-ne, la modalitat, que després ho veurem, haureu de fer servir per presentar aquests nous projectes, aquestes noves sol·licituds de projectes, diguem-ne, de biogàs. També una altra modalitat que està incorporada és les avaluacions d'estudi d'impacte ambiental simplificada, el que serien les modificacions substancials i també els canvis de titularitats. D'altra banda, també, diguem-ne, li diem modalitats associades o instrumentals, perquè van lligades, diguem-ne, amb les seves modalitats mare, serien el fet de presentar les al·legacions, l'autorització per part, diguem-ne, de les persones interessades, també sol·licitar la possibilitat de demanar que és persona interessada d'alguna manera per facilitar després les notificacions a aquestes persones interessades dins el que serien els expedients de les autoritzacions ambientals i també la possibilitat de presentar un recurs per part també de les persones interessades. Quines modalitats, diguem-ne, estan en transformació, s'està treballant perquè es puguin implantar, diguem-ne, està previst que estigui en el 2024 i després en una segona fase cap al 2025. Serien les modificacions no substancials, aquesta s'ha deixat en una segona fase perquè són, diguem-ne, on hi ha més volum d'entrada també d'expedients, el que serien les revisions tant anticipades com també les revisions periòdiques i després, més endavant, es treballaria també relacionat amb tot el que serien les inspeccions, serien les comunicacions dels controls inicials i controls periòdics. Això, com presentar les sol·licituds d'una instal·lació de planta de biogàs. És molt important, d'acord amb el que estableix la normativa de procediment administratiu, és que s'ha de fer servir el formulari específic que s'ofereix pel tràmit. Si es presenta per una altra via, per un altre canal, es tindrà com a no presentat. I llavors el que es fa és es retorna, diguem-ne, a l'expedient dient, diguem-ne, que és una confusió de tràmit. Llavors s'ha de fer servir el formulari específic. Aquest formulari específic el trobareu dins de la fitxa de tràmit del que serien les autoritzacions ambientals dins la modalitat de sol·licitar l'autorització ambiental. Una vegada s'accedeix a aquest formulari, es pot entrar tant amb identificació digital, com us hem comentat, pot ser amb IDCAT mòbil, amb clave o bé amb certificat digital, a més per una de les prestadores, diguem-ne, reconegudes per poder emetre certificats digitals, ja sigui FNMT, Camerfirma, etc., o també sense identificació digital, tot i que després us demanarà, diguem-ne, que heu de signar la sol·licitud. L'altre, diguem-ne, una vegada s'accedeix també en el formulari, es fa la doble pregunta. Està previst que aquestes sol·licituds les puguin presentar tant el sol·licitant, el titular, com també, diguem-ne, la persona intermediària, la persona, diguem-ne, representant externa, que no seria, diguem-ne, pròpia representant de la persona jurídica, l'empresa, que seria, diguem-ne, la que tramitaria tot l'expedient i que caldria que acredités la seva representació.
El tipus de formulari que s'ofereix, una vegada ja s'accedeix tant com a sol·licitant com a figura, diguem-ne, d'intermediari presentador, és un formulari HTML. Ja no és un formulari en PDF que es descarrega, sinó que és un formulari HTML, és un formulari responsiu, que també li diem multidispositiu, que és accessible des de qualsevol dispositiu, sigui mòbil, sigui una tableta, sigui un ordinador, es facilita una mica el fet d'anar informant les dades que estan configurades dins el que seria el formulari en HTML. El que s'ha fet concretament és s'ha incorporat un camp específic dins aquest formulari que té relació amb això, amb el fet es preguntar, diguem-ne, indicar si és un projecte d'activitat en producció de biogàs o biometà. És a dir, en el cas que presenteu aquests projectes, heu de respondre que sí, perquè després es farà un seguiment d'aquests expedients dins, diguem-ne, l'aplicació interna, es farà un seguiment de la tramitació d'aquests expedients també relacionat amb tot el tema del que serien els ajuts, subvencions, etc. I a més, també dins del mateix formulari s'ha posat un enllaç a la guia del projecte de plantes de biogàs. Ara l'enllaç, ara està aquest model que es presenta avui, però diguem-ne que si es va actualitzant, també la idea és anar actualitzant, d'acord, perquè tingueu l'última versió en aquest formulari que també podeu descarregar al projecte. Comentar-vos que en el formulari, d'acord, ara per ara, diguem-ne, quan descarregueu el formulari, el document que trobareu per adjuntar juntament amb el formulari és el mandat, és a dir, la representació. El que podeu fer amb aquest formulari és, una vegada és desar un esborrany, es pot desar un esborrany, llavors us envia un correu electrònic i poder continuar, o bé, si ja teniu tota la informació, signar i enviar la sol·licitud, si no us heu autenticat prèviament. Important, la documentació per un tema de pes, perquè els formularis HTML només permeten un pes total de 100 megas, el que s'ha fet és que tota la documentació es presenta en una segona fase. En el moment en què es presenta la sol·licitud, apareix una nova pantalla, això és important saber-ho, apareix una nova pantalla amb un link per poder, que després ara veurem en la següent diapositiva, per poder presentar la documentació en cada espai que toca amb la documentació que s'ha de presentar amb les autoritzacions ambientals. Trobareu aquesta pantalla, veureu que hi ha la relació de la documentació, on podem presentar aquest document amb el pes que s'indica en cada espai, que en principi són 100 megas per document. Una vegada feta tota la verificació formal, el que heu de tenir en compte és que també el pagament de la taxa també es fa des del canal empresa, des de l'àrea privada. A rebre un correu on tindreu també des d'aquest espai la possibilitat de fer el pagament de la taxa, bé sigui amb targeta o també amb carta de pagament. El tema del seguiment dels expedients. El seguiment dels expedients es poden fer de dues maneres, o bé entrant directament a l'àrea privada amb certificat digital, o també hi ha la possibilitat de consultar quin és l'estat del tràmit mitjançant el codi d'identificació que se us dona una vegada presentada la sol·licitud a l'acusament de rebuda i el número d'identificació que seria el NIF, diguem-ne, del titular. I la idea és una mica aquesta, el que us apuntàvem, o sigui que des de l'àrea privada vosaltres pugueu tenir, com qui diu, aquest panell de control, pugueu anar veient, diguem-ne, tot el que teniu en tramitació de cadascun dels establiments, o sigui, és una àrea privada que l'hem organitzada no només com a llistat de tramitació, o sigui, no un ordre cronològic, sinó que us ho hem endreçat per establiments amb la idea que des d'allà podeu controlar, diguem-ne, quins són totes les gestions i tramitacions que teniu o que ja heu finalitzat i sobretot que des d'allà podeu controlar com estan aquests expedients, si teniu requeriments, si teniu pagaments pendents, etc. Per tant, des d'aquesta àrea privada, com us dèiem, teniu tant tota aquesta part de gestió dels expedients com també el que és les pestanyes per tota la gestió dels permisos
per a aquelles persones autoritzades i representades i que, per tant, puguin accedir, diguem-ne, doncs, a les vostres dades o inclús doncs, a poder fer la gestió dels vostres expedients. Crec que ja és. Gràcies, Natàlia i Susana. Important aquesta part prèvia, sembla de vegades que no és important, però hem tingut algun cas que sí que havia entrat la sol·licitud i no havia entrat. I per tant, es pensaven que havia en retard i per tant, de vegades aquests temes és important. Ara ja hem entrat al document, sense pas, ja el tenim dins, ja ho hem fet tot i ara ja començarem amb el contingut del document tipus, aquest document que hem fet, una mica una explicació una mica general, us el podreu baixar, és un document extens, aquí només farem una primera pinzellada per ajudar-vos amb aquest tema. Ens farà aquesta presentació Esther Torres, que és cap de servei de prevenció i avaluació ambiental d'activitats, i també Anna Torres, de l'Oficina de Gestió Unificada de Lleida. Gràcies. Us avisaré quan faltin 5 minuts. Molt bé. Gràcies. Bé, jo soc Esther Torres, començo... El document ja l'hem presentat una mica i també el sentit del document, tant al Jaume com al Salvador. Jo només incidir una mica més que aquest document s'ha treballat amb la voluntat de que sigui una guia. Hem intentat recollir totes aquelles dades i els aspectes que són importants per avaluar la documentació. Però esperem que vosaltres pugueu presentar una memòria coherent, explicar tot el detall, vull dir, tampoc cal seguir el format específic, l'única cosa que la informació sí que quan més clara estigui, doncs més fàcil serà. Vull dir que també, si heu de fer un projecte nou i podeu seguir la guia de capítols o així, també facilita després la feina. Però vaja, que no és tota la informació que podeu aportar, està clar. Després, també dir que som conscients, la Direcció General de Canvi Climàtic i Qualitat Ambiental, de les vostres inquietuds. Som conscients que nosaltres no donem respostes tot lo ràpides que voldrien les empreses i que treballem en molts aspectes per millorar. I un d'ells ha estat intentar fer aquest document una mica per evitar i ser més clars i transparents respecte al que nosaltres necessitem i la informació que volem rebre. Jo crec que agrair a tots també la vostra presència, tant els que esteu aquí a la sala com els que esteu online, que demostra que realment és un tràmit que crea necessitat. I veureu en el document també que hi ha algun annex que també l'hem incorporat i que és important perquè dona informació. Hi ha un de normativa que també parla tant de normativa ambiental com altra normativa que us podria afectar. Dins de la normativa ambiental també reflecteix la necessitat d'avaluació d'impacte ambiental o de quina manera, quan cal o no. I després també hi ha un annex que no és molt extens, que això potser ens donarà pas a fer un altre document en el futur, però que sí que recull el contingut mínim que ha de tenir una avaluació d'impacte ambiental, que també és important que si s'ha de presentar és un recull del que diu la normativa. No és cap cosa afegida, però com a mínim que se sàpiga el que ha d'incorporar. I també comentar el tema aquest de la instrucció de modificació no substancial. És una instrucció interna de tramitació que no serà pública, però que sí que és veritat que té uns aspectes que afecten directament a qui presenta la sol·licitud. També hem fet un document una mica tipus per clarificar més quines modificacions es presenten i també uns criteris de com avaluar si és substancial o no aquella modificació que es presenta, si li caldria o no avaluació d'impacte. Llavors, la sessió una mica del dia 3 el que vol transmetre és una mica tot allò que afecta el que sol·licita la modificació. I bé, jo en principi no entraria més en el document i donaria
doncs la veu a l'Anna Torres, que és la cap de la UGAU de Lleida i que parlarà ja més concret del document. Hola, bon dia. Bueno, jo el que volia, com a unitat tramitadora dels expedients, posar una mica en comú les diferents mancances i dubtes que més han sortit, concretament en projectes de plantes de biogàs, per aclarir si pot ser ja d'un principi o veure què és el que pot facilitar la tramitació, perquè efectivament és una tramitació farragosa, la normativa no ens ho posa fàcil, vull dir, és una normativa que ja ve d'una norma europea i que s'ha anat transposant, però és complexa, és garantista i per tant és llarga. No? Però hi ha alguns punts sobre els que es pot incidir tant internament com per part també dels que presenteu els projectes, dels titulars, i donar-vos una mica de pistes de com podem facilitar aquesta tramitació també des de fora. No? Primer que tot, volia fer referència a la classificació. Tenim bastantes preguntes que una planta de biogàs pot ser una implantació d'una planta de biogàs com un gestor de residus o podem parlar d'una planta de biogàs incorporada amb un expedient, normalment amb una granja bovina, que per tant és una modificació d'un títol que ja existeix, que és la granja, i que per tant no estem parlant d'un gestor de residus, sinó que estem parlant d'un tractament en origen. Per tant, el concepte és molt diferent, la classificació és molt diferent, la tramitació és molt diferent. Llavors, aquí estem parlant més de gestors de residus, globalment, els companys que han anat parlat més d'aquesta, però també existeix aquesta altra vessant, no? Que aprofitant que hi ha fems a la granja i que tenim palla al costat, fem també una digestió anaeròbia i aprofitem el que els mateixos subproductes que nosaltres produïm, aprofitar també el biogàs i aprofitar per la granja, per vendre, pel que convingui. Però és un canvi d'una autorització ambiental i no estem parlant d'un gestor de residus. Podríem parlar, segons com, això s'hauria d'estudiar, com diu l'Ester, modificació substancial, no substancial, podria ser no substancial. Per altra banda, quan estem parlant d'un gestor de residus i que per tant normalment els que estem parlant entren dejeccions ramaderes, però també altres residus, ja parlem d'un gestor de residus. La seva classificació a la llei 20/2009 és a l'epígraf 10.7 i a la llei 20/2009, que és la llei catalana, no el classifica com a annex 1.1, sinó com a annex 1.2, però sí que hi ha una disposició transitòria d'aquesta llei, o addicional potser diria, addicional, que diu que si la normativa estatal la classifica dintre del seu ànex 1, passi directament a l'1 de la catalana. Per tant, la tramitació és com un ànex 1.1. I, per tant, està sotmesa a declaració d'impacte ambiental ordinària. No perquè ho digui la llei d'avaluació ambiental, sinó perquè ho diu la llei de tramitació catalana, que les noves autoritzacions ambientals han d'anar acompanyades d'una avaluació d'impacte ambiental ordinària. Per tant, les noves implantacions de plantes de biogàs com a gestors de residus, valorització de residus, han d'anar acompanyades d'un projecte i d'un estudi d'impacte ambiental. Com que les tramitacions, encara que per simplificació la llei 20/2009 les va integrar i per tant hi ha un punt que es toquen, que és el punt on fem la informació pública, són dues tramitacions diferents. Per tant, és molt important tindre en compte que són dos documents diferents. De fet, ara que entren per la OIG es demanen els dos documents diferents, ja de principi, la mateixa plataforma, ja ho demanen. Però evitar posar annexos al projecte que tinguin que veure amb avaluació d'impacte ambiental, perquè després se modifica l'estudi d'impacte ambiental, no es modifica l'annex del projecte, hi ha contradiccions, els vectors, quan s'ho estudien, no saben quina és la versió correcta. Quan fem la informació pública, que ja no hi arribem, perquè antes intentem arreglar aquestes mancances o confusions, hi ha dues versions i no quadren, i és molt més difícil per part del titular o enginyeries, inclús, i per part nostra de tots els vectors,
fer el seguiment del que realment se fa el projecte, no? I de la bona avaluació de l'estudi. Llavors, per això és molt important, i així ho diu la normativa, que han de ser dos documents diferents. Intentem no barrejar-los, tot i que, evidentment, l'estudi d'impacte ambiental, d'acord amb la llei d'avaluació ambiental, ha d'anar acompanyada d'un projecte, no? I el projecte està basat en l'estudi d'impacte ambiental, perquè l'estudi d'impacte ambiental és primer, mirem quin medi tenim, mirem quina admissibilitat té, i després, quan sabem les alternatives quines són, fem el projecte, no? O sigui, redactem el projecte. Per tant, dos documents diferents, però que se complementen i han de tindre una lògica. O sigui, no podem dir que l'estudi d'impacte ambiental la millor alternativa és aquesta i anem evolucionant el projecte i al final resulta que anem evolucionant amb una altra alternativa. O sigui, que hem de fer realment... La coherència és molt important. Per què? Després vindran els companys que són vectors ambientals que us aclariran moltes coses, però, clar, ells han d'entendre, i nosaltres, comunitat tramitadora, hem d'entendre tota aquesta lògica a l'hora d'avaluar. I hem d'entendre què es fa. O sigui, per mi també és molt important, se m'apaga el mòbil i no controlo, crec que en queden 5 minuts, per mi també és molt important i és el que més incidència vull fer, és que heu de pensar que nosaltres hem d'entendre què es fa allí. I hi ha d'haver un diagrama de matèries primeres, volums, en aquest cas codis de residus, perquè entren residus, capacitats d'emmagatzematge, tipus d'emmagatzematge d'aquestes matèries primeres, consums d'aigua, consums d'energia. Hem de saber què és el que... de què partim, la capacitat de tractament serà aquesta, per tant serà el llindar de l'autorització ambiental. Que dic autorització ambiental, però podrien ser llicència ambiental, perquè parlem de 75, si és de més de 75 tones dia, són autorització ambiental i si són menys són llicència. Però la majoria són més de 75 tones i si no ja estan vinculades amb un projecte d'una explotació ramadera. Un apunt només. I serien 100 si només és anaeròbia? Sí, si sol és anaeròbia posen 100, però normalment com que hi ha posttractaments... Llavors, és important, per tant, perquè aquí hi ha el llindar de capacitat, no de limitació. Després hem de saber en què consisteix el tractament. Ho hem d'entendre. Quan tractem, anem trobant residus, productes intermedis, que hem de veure quin serà el seu destí final, no sol del biogàs, que és el nostre objecte, sinó també de tot el que anem produint, nitrat amònic, si fiquem un stripping, el biodigestat, què en fem del biodigestat, perquè entren residus, entren dejeccions ramaderes, fem un tractament, barreja, separacions, però després tenim un altre producte que hem de gestionar. I hem de veure si la capacitat del lloc on ho posem existeix la capacitat per gestionar això. I és un punt important perquè aquí ens paren molts projectes, perquè falta definir això. Per tant, per mi és molt important que hi hagi el procés definit, que estigui clar quin és l'objecte del projecte, però que no sol hi ha el biogàs, sinó que també hi ha altres productes que s'han de gestionar i que també poden ser una riquesa si es busca un destí correcte, però s'ha de veure i s'ha de veure si la capacitat del medi o del lloc on han ficat, tant per l'obtenció de residus com per la gestió del que produïm, el medi ens ho admet, no? Llavors, per nosaltres és important per què? Perquè si això no està ben definit o inclús hi ha hagut projectes que han dit farem això, això, això o això. El vector, quan informa o quan demana dades, perquè primer tenim la verificació formal, que és molt important, però ja hi ha un llistat de tot el que s'ha de... La normativa ja fa un llistat de tots els documents que s'han d'aportar, però després a la suficiència és quan obrim els documents i diem, a veure, puc avaluar amb el que hi ha? Me falta això, això. I si hi ha aquesta alternativa, com fas això? I amb aquesta altra, com faries això altre? I clar, són un munt de preguntes. Després, quan se contesten per part, si està poc definit segons quina part, quan contesteu, ens surten altres preguntes, però diu, vale, però és que si llavors optes per aquesta, també m'has de dir això, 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 això. Això és l'anàlisi de suficiència infinit, que ens va malament a les unitats tramitadores, ens va malament als vectors, perquè remenem moltes vegades el mateix,
i al promotor perquè diu, què més em demanaran? Per això dic, és molt important tindre clar el que volem fer. Jo aconsello a no obrir molt el ventall a diferents possibilitats, perquè això vol dir lligar totes les possibilitats i ficar diferents condicions en funció de la possibilitat, tindre ben definit el projecte i ben definit el destí dels productes finals. Aquí acabo, deixo veure moltes preguntes i penso que estic al temps, no? Ho he intentat. Molt bé, doncs moltes gràcies. Esther, vos... Molt bé, moltes gràcies, Esther i Anna. Insistir que el document, amb això que comentava l'Anna, el podeu agafar és com una guia. Tot el que ha comentat dels volums de tractament, emmagatzematge, tot allò veureu que està en un format taules, és un format que hem fet, el podeu seguir o en podeu agafar un altre, però el més important d'aquell document és una mica l'estructuració de la informació i quina informació és la que d'una o altra manera ha d'estar en el document. Allí ho trobareu tots aquests elements que s'han indicat. Per ara, i després d'aquesta, espero que us hagi estat una mica lleu, ara faríem la pausa cafè. Portem un decalatge d'uns 10 minuts, no és molt, intentarem recuperar una part d'ell i us demano, en principi era a les 11 tornar a venir, cap a les 11:05, 5 minuts més, a veure si recuperem aquests 5 minuts, i ens entraríem a la segona fase, que seria més vectorial. Han fet una visió una mica general, entraríem encara amb diferents vectors perquè us comentin quines particularitats i quins elements hi ha. Doncs moltes gràcies i a les 11:05 començarem. Endavant. Bueno, el que esteu online, el mateix. Vinga, veiem a les 11:05. Adéu.